Hola, bona tarda. Es pot presentar i, si us plau? Soc el Vicent Tierra, he nascut al Prat l'any 1947, ja fa uns quants anys. Sempre he estat al Prat. Soc llicenciat en Filologia Romànica Hispànica per la Universitat de Barcelona. He treballat molts anys a la Caixa, però no solament com a director d'oficina, sinó també donant classes a l'Escola de Formació. Porto publicats 16 llibres. He estat president de l'Associació d'Escriptors del Prat Tinta Blava durant 12 anys. Col·laboro des de fa 28 anys al periòdic Delta, amb un article mensual. Vaig ser també redactor, quan era jovenet, del Portavoz Prat, que aquí en teniu un exemplar, justament aquell que consta en la portada, que el senyor Jaume Codina i Vilà, sí, aquest doncs el va fer director del setmanari. I ara doncs, mira, he començat ja el meu 17è llibre, ja l'he començat, ja estic amb ell. I jo fins aquí un any, per això, encara tinc feina, si voleu saber alguna cosa més, vull dir que el que sí, que he col·laborat amb moltes associacions del Prat, vull dir que d'aquestes molt diverses. Ets Potablava? Sí, es Potablava totalment, sí, totalment. De què coneixeu vostè a Jaume Codina? Bona pregunta, molt bona pregunta. Quan tenia jo 17 anys, estava dubtós de quina carrera fer, i el doctor Jaume Codina, que tenia un col·legi que es deia Liceu Pratense, que està allà a l'avinguda de Montserrat, i que ja el coneixia d'alguna manera del Portavoz Prat, perquè ja estava allà, o sigui, amb 17 anys ja estava al Portavoz Prat, i ell era director. Quan jo tenia 18 ell va ser director i jo el cap de redacció, és a dir, que ja el coneixia per això, l'afició a les lletres i al periodisme i tot això, i ell em va dir que hauria de fer filosofia i lletres, perquè el meu eren les lletres, no la ciència. Jo li vaig dir que tenia el problema de que per fer lletres s'havia de començar fent llatí grec al primer curs i jo no ho havia fet el batxillerat, abans es deia de ciències. Sí, ara també. També, jo he fet matemàtiques, química i física, i no havia fet llatí grec, però llavors ell em va dir, escolta, mira, aquí a l'escola a l'estiu fem classes de repàs, si tu vens a fer classes de repàs als nens i nenes que estan aquí, que allò que a l'estiu fan classes i això, doncs jo et donaré, a canvi, per dir-ho així, a canvi et donaré classes de llatí grec perquè estiguis a top, perquè comencis. I així ho vam fer i vaig encetar i no va estar malament. I allò va ser un primer contacte que després ha durat tota la vida, perquè jo al Liceu Pratense vaig donar classes 4 o 5 anys i ja després donant classes normals a batxillerat mentre jo estudiava a la facultat. I després, posteriorment, quan jo estava a la Caixa, etc., amb ell el contacte no s'ha perdut mai, perquè ell ha escrit i ha publicat més de 40 llibres i sempre he estat al cas del que ha publicat. Però es podria dir que el que tu has estudiat ha sigut gràcies a ell, no? Sí, perquè ell em va induir, aquesta és la paraula, no? Em va induir i això és maco, Que guai, que bonic. Molt bé. Doncs com era Jaume Codina com a persona? Era una persona molt franca, molt sincera, molt preparada, molt exigent. Era també molt exigent amb tothom, amb ell mateix, començant per ell mateix. Però una persona molt exigent, però era molt franca i molt noble i ajudant a tothom si feia falta. Però me'n recordo que un dia, aquí, quan ell era alcalde, i nosaltres érem encara més joveners que això, o sigui, publicant coses al portal i tal, un dia ens va dir que la crònica que havia fet jo d'un acte, jo tenia 16 o 17 anys, o 16, no sé, la crònica que havia fet d'un acte que havia tingut lloc aquí a la plaça no era del tot certa. I ens va contestar ell com a alcalde en aquells moments, dient, os quiero limpios y cortantes como el filo de una navaja. No sé què, és a dir, que sí, que podia criticar el que fos, però sobretot Trabajo limpio. Exacte, que no diguessis una cosa per una altra, o sigui, limpios.
Quines activitats es va dedicar principalment? Qui? Ell? Ell. Ell es va dedicar, ell tenia l'escola Liceu Pratense, i el Liceu Pratense va durar doncs uns 30 anys, 30 o 31 anys, Però perquè... una pregunta, perdó, el Liceu Pratense segueix ara? O sigui, és una escola que ara segueix o No, no? no. El Liceu Pratense no segueix. Vosaltres sabeu, perquè aquí, que si us dic l'Avinguda de Montserrat, que em direu que no si sabeu l'Avinguda un de test, Montserrat, no? sí. Vull dir que ja... L'Avinguda de Montserrat, entre Coronel Sant Feliu i Jaume Casanova, sabeu un test? Espera que m'ubico. Sí. Sí? Sí, con el Sant Feliu i... Sí. Sí? Sí. Doncs allà, aquella acera, a acera de la banda mar, estava el Liceu Pratense. Que està... Allà on hi ha de Pau Casals. Sí, prop de Pau Casals, exacte, però a la cera del mar, per dir-ho així, no de la muntanya, sinó del mar, i de la Vega de Montserrat. Allà està el Liceu Pratense, i justament avui em sembla que encara hi ha un parvulari al costat d'una administració de loteries i una farmàcia. Sí, pues i allà on hi ha un parvulari, doncs allà estava el Liceu Pratense. I el Liceu Pratense va durar des de l'any 52 o 51, crec que el 51, de 1951, fins a 1982. Durant uns quants anys va ser escola de batxillerat, perquè llavors no havia cap institut al Prat, i feia batxillerat, i després anaves a Barcelona, doncs, a examinar-te a algun institut de Barcelona, i després de l'any 82, quan va tancar el Liceu Pratense, ell va ser tècnic, funcionari de l'Arxiu de Catalunya, fins que es va jubilar. O sigui, l'any 88 em sembla que es va jubilar. O sigui, que... Però des del 88 va escriure pues, bueno, 20 llibres més, o sigui, sí. Ell es va jubilar de la professió i de la pensionista, però continuava investigant i tot. No, va fer moltes coses. Sí. I per què creus que va ser triat per l'alcalde? Ell en aquell moment, figurat que ell va ser alcalde del 1957 al 1964, va ser alcalde 7 anys, però en aquells moments era plena dictadura franquista, és a dir, els alcaldes els nomenaven a dit, no? Sí. Llavors, suposo que van nomenar per ser una persona formada, per ser una persona pratenca, perquè els seus pares, els seus avis ja eren del Prat, és a dir, que la nissaga ve del segle XVII o XVIII, vull dir que molt enllà, i era una persona molt preparada i batallava. Llavors el que era alcalde no tenia cap sou assignat, és a dir, era alcalde per amor a l'arte, però amb ell doncs, li agradava fer coses pel seu poble. De fet, l'Avinguda de Montserrat va tenir ell una lluita acarnissada amb la gent que vivia allà, perquè l'Avinguda de Montserrat és una obra d'ell, per dir-ho d'alguna manera, i es va enfrontar amb mig Prat. Ningú volia que allà hi hagués una avinguda. Però és important l'avinguda. Que ara és molt important el Prat. Sí. Perquè com la meitat. Exacte. I a aquells moments, bueno, al principi era de terra, esclar, no era ni asfaltada ni res, no? Però va ser ell el que, en un pla de l'Ajuntament, d'aquest que es deia el plan parcial, tot això que feia l'Ajuntament, doncs va dir, no, aquí això, el Prat s'ha d'engrandir, aquí s'ha de fer una avinguda, va ser ell el que va disposar, i es va enfrontar amb molts, sobretot molta gent que ja tenia cases i tal, i els havien d'expropiar un tron, el que sigui, esclar, això. Però és molt important. I llavors, pues, bueno, va ser alcalde per això, i va ser 7 anys alcalde, vull dir que... I d'alguna manera, pues, bueno, ell feia molt pel Prat, i molt. Era... Tot i que dic, el Marc era franquista total, però vull dir, d'alguna manera, pues, bueno, això de franquista no li donava molta importància. Ell feia coses pel Prat, encara que algun dia li fessin posar una camisa blava o cosa aquesta. Però no. De fet, al final, quan va deixar de ser alcalde, li van retirar el passaport un temps perquè deien que si era no sé què, temps de... Eren aquells temps de... el que eren els temps d'abans, exacte. Doncs, a més de fer tot això que has explicat ara, quan vas ser alcalde, alguna cosa que vas pensar tu que va ser bastant significatiu pel Prat? Sí, el que t'he dit jo... Ja, però a part de l'avinguda, alguna cosa més? A part de l'avinguda, a salvar els arcs gòtics de Campeixo, de fet també es va fer la nova estació, que ara ja no és la nova, la penúltima estació. La penúltima que està aquí, darrere d'on està la casa parroquial, sabeu que hi ha l'entrada del col·legi de la Seda. Allò era la plaça de l'estació. O sigui, allà estava l'estació. Sí, on està ara? No, on està ara no. Sí, està al costat de la Seda.
Està a la Sí, Cera, però, a l'estació. sí, al costat de la Cera, però... No, jo estava tocant a la Cera. Estava més a prop de l'església. Sí, exacte. Allà hi havia un... us ensenyaré una postal perquè veieu on estava. Vale. Sí, perquè és que si no, no us ubiqueu bé, Però és que ha canviat molt el Prat de Clar, ha canviat molt, sí, clar. Ha canviat molt. Bueno, a més, doncs, va mantenir... Pensa que això, en teoria, això de la premsa, al final tu, depenia de la Secretaría General del Movimiento. Tu figura't quines coses, no? Tiempos de Franco. I aquí no es feia ni constar aquí ni res, m'entens? O sigui, fins que aquí diu any 17, o sigui que estem parlant de l'any 50 que es va fundar això, Fa molts anys, això podria estar en un museu, Sí, esclar. Això... Fins a quins anuncis sortien. Mira quins anuncis i quina manera de fer-ho. Xampan, Gran Penedès. Que guai. Una cosa d'aquestes que... I mira, aquesta persona d'aquí, que una persona que jo coneixia molt, que era advocat, tenia un bufet d'advocats, però a més era pintor, que us ensenyaré algunes coses que ell feia, pintades i dibuixades del Prat. Aquest senyor d'aquí, li fa un obituari, i aquest senyor era l'amo d'aquí on estem. Aquí on estem hi havia a baix, on està l'oficina d'esports de l'Ajuntament. Sí. Sí. Sí? Sí. Sí, això és la plaça, això, aquí a l'esquerra és la plaça. Doncs aquí sota hi ha una oficina de l'Ajuntament. Sí. D'esports, l'oficina d'esports de l'Ajuntament. Sí, és veritat. Doncs tot aquest edifici, que és l'oficina d'esports de l'Ajuntament, i a més per allà on heu entrat, que heu entrat per l'altre carrer, per les Iglesias, tot això que feia una L era a baix era un restaurant i després aquí eren sales de banquetes, o sigui, aquí on estem feien bodes i bautizos i coses d'aquestes. La crema de la crema, aquí. Sí, i aquí aquest era l'amo, i aquest li fa un obituari, no?, dient, pues... Que guai. Y con el historiador, ¿quiénes son las seves aportacions més importants? Moltíssimes. O sigui, ara mateix, com a historiador del Baix Llobregat, jo crec que no n'hi ha cap més que el superi, cap més, ni un. Ni perquè n'hi hagi, doncs, que ho va inventar pràcticament tot. Ell tenia una frase d'aquestes històrica, d'aquestes per remarcar, que deia investigar és destriar d'entre la foscor. O sigui, quan anava a investigar alguna cosa, per on començo, perquè això és... O sigui, que era una persona que va investigar moltíssim els orígens del Prat, del Delta del Llobregat, Sant Boi, l'Hospitalet i el Prat, això ho tenia mastegat, ha anat a presentar llibres a l'Hospitalet i al Ajuntament de Sant Boi, aquí moltíssims, vull dir, n'ha publicat més de 40 i pico, i els seus llibres eren, excepte un que va fer de poemes, aquest diu Ai, adeu, Clara Marina, que va publicar l'any 2002, la resta són llibres històrics, tots històrics del Prat. Penseu que l'any 1970 la primera tesi en llengua catalana de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona, aquesta que hi ha a la plaça de la Universitat, l'antiga, la central, va ser el primer que va presentar una tesi doctoral en català sobre el Delta de Llobregat. Va ser, vull dir que 1970. Era important. 170, vull dir que ja havia acabat la carrera feia temps i el que sigui, però llavors, i tenia i es dedicava a la seva escola. Però vull dir, ell la investigació no la va deixar mai. O sigui que aportacions d'ell, moltíssimes. Una d'aquest que diu el llibre El gir del 1750, aquest llibre és una tesi etnogràfica claríssima, quan després d'estar 20 anys, o sigui, el llibre és de 1990 i pico, em sembla que és. Del 98, no? Això mateix, 1998. El llibre és de 1998. Doncs es va estar 20 anys mirant els arxius municipals de Sant Boi, traient 500.000 de dades, de 3.000 inventaris de testaments, que es convertiren en 114.000 fitxes, que amb l'ajuda de la seva filla Marta va posar en ordre i va introduir posteriorment en el seu ordinador. El primer que va tenir l'any 1988.
Que va tardar un any. Si va tenir ordinador al 88 i va publicar el llibre al 89... Sí, però com que estava jubilat, es va jubilar justament al 88, doncs va estar un any que ficat dintre l'ordinador que feia res més. Era el 88 i va publicar el llibre... 89. No, el 88 va comprar l'ordinador. El 99, Del 98. Del 98, 10 anys després, sí. 10 anys després, però vull dir, fixa't tu, 114.000 fitxes, vull dir. Tot això per arribar a una teoria que és històrica, que potser va en contra d'algunes altres, però que és real, ningú li ha refutat, de que gràcies a el que deien els inventaris dels testaments, o sigui, quan tu feies un testament, tenies que posar allà tot el que deixaves als teus fills o als hereus, però tot, 14 llibres, 13 no sé què, o sigui, una cosa darrere l'altra, inventariat, el que es diu un inventari, quan de vegades en una botiga diu tancat per inventari, no? Sí. Que estan tots, ho relacionen tot, doncs amb els testaments es relacionava tot. Llavors ell va notar, ell va percebre que a partir de 1750, per això diu el gir de 1750, que va veure que en els inventaris dels testaments de 1750 en endavant es feia constar que es deixaven culleres els que venien al darrere, culleres de fusta, que abans no s'havien deixat. I llavors, a partir de 1750, 1760, 1770, es dona compte que l'edat mitjana de vida puja. Que l'edat mitjana de vida puja. I arriba a la conclusió de que puja perquè cadascú menjava amb la seva cullera. És a dir, les malalties infeccioses van començar a caure. Però d'això parla aquest llibre? Sí, tot el llibre parla d'això. Però esclar, això ho documenta. Esclar, això no és... Ell no s'inventa res, està tot documentat. Que guai. Llavors diu aquí, doncs, esclar, diu... Entre la muntanya d'objectes inventariats en els testaments romania el camí de la clau del secret, les culleres, que apareixen ja a partir del 1760 en totes les llars samboianes. És a dir que, efectivament, va arribar a concloure que el fet de que l'esperança de vida pugés dels 40 anys als 58, que això és moltíssim, no? Vull dir, estem parlant del segle XVIII, doncs es deia que les malalties infeccioses van caure perquè cadascú la higiene personal la mantenia. Tu tens la teva cullera, el teu pare té la seva, cadascú té la seva cullera. I només cadascú menja amb la seva cullera, esclar, això. O sigui, d'això, a menjar amb les mans i així, doncs esclar, el que tenia alguna cosa, tothom estava infectat, no? Però i per què li va donar per investigar? No, és que ell, la seva d'això és que feia molts anys que mirava testaments. Ja, però per què el tema de les coses? Per què va decidir buscar per la gent? No decidir, és que es va donar compte de que de cop i volta apareixen les culleres als testaments. Quan feia anys mai havia aparegut. Perquè ell, els testaments del 1600 i jo també els investigava. Però, i això, ostres, de cop i volta apareixen les culleres, què passa aquí? I passa que després va anar mirant i va dir, però si l'esperança de vida està pujant. Sí, esclar, això només està a les ments, les ments que van per endavant de nosaltres. Si no seria molt demanar, ens podria explicar algun record, tens algun record personal amb Jaume Codina? Alguna anècdota, alguna... Sí. Anècdotes, bueno, no són anècdotes, són realitats, per exemple. Sí, per exemple, Per exemple, el meu fill gran, és una feta i dreta, és tripulant de cabina de companyia British Airways, que parla 6 llengües i que... Quan era petit era tremendíssim. Tremendíssim vol dir que problemes tenia per mantenir-lo. I anava a les guarderies de llavors, aquest nen no el podem aguantar, hòstia, no foti, no podem aguantar. I ell, que va passar del Liceo Pratense ensenyar batxillerat a un parvulari perquè va arribar a l'Institut Baldiri Aguilera i esclar, la gent normalment en comptes de pagar la mensualitat del Liceu Pratense anava a Baldiri Aguilera, que era gratis. Sí, clar. I els professors eren perfectes també, no? Sí.
Doncs ella em va dir, no, Vicent, no, porta el nen aquí, no pateixis, porta el nen aquí. I el meu fill va estar allà 3 anys, i encantat, perquè li permetien tot, vull dir, estàvem per ell, i llavors ell va créixer bé, normal, era tremendo, però havia un pati molt gran, la senyora Codina era la que s'encarregava de parvular-hi, i tot, o sigui, molt content, això li vaig haver d'agrair, perquè després em va dir, i ara quan hagis de posar el nen, que ja tenia 7 anys, amb algun col·legi, posa'l aquí, que ella em va recomanar un de Barcelona, perquè aquest nen no pot estar en una classe amb 30 o 40 nens, perquè no pot ser, perquè és així, que és això. Bé, doncs això li haig d'agrair, no? Li haig d'agrair que ell va ser el que d'alguna manera em va dir que aquest nen ha d'anar per un altre cantó. Bé, després ja es va normalitzar i ja està, no? Però que en aquells moments per nosaltres era un problema, no? I després, doncs, bueno, jo vaig tenir... O sigui, jo vaig, allò que diuen, dispares la salida, no? Quan en una carrera d'atletisme el jutge fa així, no? I dispara el tret de sortida i surt tota la carrera, que l'any 2001, quan feia 50 anys de Liceo Pratense, jo vaig iniciar, però es van ajuntar de seguida, bueno, moltíssimes persones, o sigui, va ser un èxit total, per fer-li un homenatge, perquè ja tenia ell bastants anys, vull dir, i bueno, si no li fèiem l'homenatge llavors, doncs després, bueno, va morir l'any 2007, o sigui que encara vam arribar a temps bé, i doncs, bueno, tinc la satisfacció d'haver-li... O sigui, vaig publicar un article al Delta, que ja era el Delta, recordant el 50aniversari del Liceu Pratense, i això va ser una espoleta, no? Va ser o sigui, tothom em va trucar, doncs hauríem de fer un homenatge, un sopar, i sabeu, fer un sopar que van assistir 130 persones i no van assistir més perquè el local no donava més de sí. I ell va estar encantadíssim, estava content, i això. Doncs són dues coses, diguéssim, fins estan llunyanes del temps, no? Però 30 anys llunyanes del temps, però per mi va ser molt. I a més, el pròleg del primer llibre que jo vaig publicar me'l va fer ell. I això també, ara te l'ensenyaré a tots. O sigui, això són coses, i bueno, sempre per mi. Jo sempre el tinc en bo, de fet, si li preguntes a la Clàudia, si jo nomeno molt el doctor Codina, sí que el nomeno, sí. Poc, més que poc, És més que poc. Què més voleu saber? Escolta. ¿Y tú crees que la gent d'ara conec a Jaume Codina? No, jo diria que no, perquè la gent d'ara no sé a lo que us dediqueu ara. No sé si la història del Prat interessa a algú o no, vull dir que... Però si a algú li interessa la història del Prat, és que és algú que haurà de parlar al Jaume Codina, perquè si no, vull dir que m'ho explicarà. Home, era bastant important i jo crec que és un bon referent d'aquí al Prat, sobretot, que la gent hauria de conèixer, no? Jo crec que sí, o sigui, que s'ha de fer, vull dir, ara l'exposició que es farà, i si vosaltres hi treballeu i tot això, home, està molt bé, almenys que... A més, fixa't que hi ha una cosa, i això és un tema que... Però bueno, en això jo no tinc més enllà de dir el que vaig fer, perquè els drets els tenen la família i jo no... Però jo del novembre del 2006 a l'abril del 2007 vaig estar amb ell, ja que eren els últims mesos de la seva vida, vaig estar amb ell cada setmana, potser 3 hores al dia, quan el veia cansat doncs ja marxava, posant en ordre una paperassa que tenia d'apunts, sí, un llibre que ell volia publicar per demostrar que Cristòfol Colom era de Sant Boi. Sí, bueno, la documentació, en sèrio, jo tinc, al meu ordinador tinc el pen amb tot el text. Però ho va publicar en algun moment? No, encara no s'ha publicat, però jo sé que el seu fill està buscant el... Doncs el que passa és que, esclar, això són coses que dius... No, però no s'inventa res, vull dir, allà t'ho explica, com un historiador, ara us ho ensenyo, us ho ensenyo, no us ho passo, us ho ensenyo. I, bueno, però esclar, jo això, l'únic que vaig fer és transcriure aquelles notes, penseu que jo ja m'havia pres la seva lletra, que jo us presento així la lletra i, bueno, no sabeu deduir ni 2 paraules. Però, bueno, tant està amb ell que al final ja et fas amb la lletra
I moltes vegades ja li deia, no, doctor Codina, això, aquí diu això, no. Ah, sí, tant que diu això, vinga. Jo amb l'ordinador passant tot el que ella em anava dient. I això va fer un llibre que tindria, el llibre que tindria ara mateix, si són, us ho ensenyo, són 70 o 80 planes del Word, això són 100 i pico de pàgines del llibre. Cada plana del Word és una plana i mitja, més o menys, un llibre. La pantalla del Word. Cada pantalla del Word és una pàgina i mitja. Però això es publicarà en algun moment, tu creus? Suposo, és que el seu fill està neto, jo aquí ja no tinc res a fer, però mira, justament fa una setmana vaig parlar amb el seu fill i que estava parlant amb no sé qui, el que passa que, esclar, què passa? Que ara una persona que fa no sé quants anys que va morir, tot això que ha sortit amb aquesta història, doncs a algú no li deu interessar tampoc que aparegui això, no? Hombre, clar, que Cristóbal Colom sigui de Sant Boi, a mi sí de cop i volta m'interessa. apareix que el Cristòfol Colom era de Sant Boi, què diu aquest? Qui és aquest? No, és una... M'entens? Però bueno, és bastant rellevant que ningú sap ben bé d'on és Cristòfol Colom. Sempre s'ha dit que ha sigut entre França, Itàlia, Espanya... El genovès, li deia el genovès. Bueno, de fet, ara hem fet un examen d'història i l'examen posava que era genovès. Sí, home, ja, sempre. Però potser de Sant Boi... Ell va arribar a aquesta conclusió a buscar, ja dic, ara us els ensenyo l'ordinador. Però bueno, això és un tema que tinc jo aquí i el vaig transcriure jo al llibre, està escrit per mi personalment. Així, va estar 6 o 7 mesos, vam acabar i al cap d'un mes i mig es va morir. O sigui, mira tu, si per mi això és... Que bonic. Té un valor d'aquest, un valor molt alt. Que guai. Però bueno, sí. Bé, doncs això ha sigut les nostres preguntes sobre Jaume Codina i res, moltes gràcies per ajudar-nos una mica. Molt bé. Gràcies a vosaltres per tenir aquest interès.